Exposició Oriol Sàbat, una vida dibuixada. Oriol Sàbat és un artista complet que ha desenvolupat un gran nombre de tècniques de pintura, dibuix i gravat i també s'ocupa d'altres disciplines com l'escultura i la ceràmica. En el seu vessant d'escriptor cultiva la poesia i el conte. En totes aquestes obres s'hi copsa una energia, passió i entusiasme que fan reconèixer l'artista immediatament, sigui quina sigui la disciplina emprada. L'artista va fer una donació a la Biblioteca de Catalunya l'any 2021 de 102 estampes, amb diferents tècniques de gravat, xilografia, punta seca, aigua fort i aigua tinta, linòleum, vernís tou i tècnica mixta. Aquesta exposició gira al voltant de l'obra gràfica i comprèn dibuixos i gravats fets entre 1986 i el 2021 en una gran varietat de tècniques. És una mostra de la seva dedicació i fidelitat a un estil expressiu, amb un segell propi i inconfusible. Sens dubte, una singularitat de l'art actual. En paraules d'Albert Mercader, masses informes, paisatges profètics, rostres entutsolats, albades incandescents, roques vulcanitzades, muntanyes flamejants, troncs en erupció, creus, tòtems, serps, ulls. Reivindicar l'univers plàstic d'Oriol Sàbat significa apropar-se als valors més genuïns de la creació artística. El pintor afirma la seva individualitat en un art que podríem titllar d'original, en tant que ha sabut remuntar-se als orígens de la personalitat i de la natura. L'exposició es podrà visitar fins al 8 de maig de 2024 a l'Espai Zero. Per més informació, consulteu la web de la Biblioteca de Catalunya, www.bnc.cat.